Per mi, fer país és conservar la natura i triar experiències que puguin ser respectuoses amb ella i també dinamitzin el territori i ajudin a l'economia de proximitat. Can Moragues és la seu de la Fundació EMIS, però també és una finca on trobareu el rebost de Can Moragues, la botiga i el restaurant, però també hi trobem un hort demostratiu ecològic on podem veure varietats tradicionals de la nostra terra. També podem fer un passeig per la finca on podem veure una de les nostres basses. Hola, noies, bones. Endavant, teniu la taula a punt. És el primer cop que veniu? Doncs benvingudes al rebost, us deixo les cartes per aquí. L'experiència que trobareu al rebost de Can Moragues és un menú que recorrerem el que per nosaltres és el nostre ingredient estrella, que són els ingredients de les nostres productores en custòdia. Són productores que vetllen per la conservació de la natura. El menú que hem provat l'hem pogut degustar molt d'aquí a la zona i ha sigut tot molt variat, ens ha agradat bastant. I tot és d'aquí proximitat. Al final hem acabat degustant la terra totalment, ja sigui de cerveses, com a menjar, com a l'entorn. Realment estem com a casa.